I'm a honky tonk man, ain't a crazy style. Love to give the girls the world to the music of an old goodbye. When my money's all gone. A sota la gran mola de la Quar tenim cavalls i rucs, descansant al pla de Can Pou de la transhumància que la Fundació Miranda ha organitzat. Des del seu lloc habitual d'estada al Pla de l'Orri, de la Serra del Callaràs. Només en veiem uns pocs exemplars, perquè la resta es van endarrerir i encara no hi eren quan es va fer la filmació. Aquesta segona etapa de la transhumància acabava a Viure, al terme municipal de Sagàs. I'm a honky tonk man, and I can't seem to stop. Love to give the girls the world to the music of an old goodbye. And when my money's all gone, I'm on the telephone singing, hey, hey, mama, can your daddy come home? Hey, now a pretty little girl and a jug of wine. Well, that's what it takes to make a honky tonk guy. Jukebox. Ara som al Pla de la Quar. A sota la Quar, al Pla de Can Pou. Sant Martí de Viure. L'hora d'arribar a Viure era aproximadament a les 4 de la tarda, però la marxa dels cavalls no és massa previsible i es van endarrerir. Mentre arribaven els cavalls, vàrem tenir l'oportunitat d'enregistrar imatges de la petita església romànica de Sant Martí de Viure. Joni, my dear Joni, what makes you treat me so? Cause me to wear that ball and chain, now my ankle's sore. Won't get drunk no more, won't get drunk no more, won't get drunk no more, way down the old black road. 18 pound meal, we a whiskey here to sell. Why can't any man stay at home, but it does work so well. Won't get drunk no more, won't get drunk no more, won't get drunk no more, and down the old black road. I'm gonna build a scaffold out on the mountainside, so I can see those pretty gals as they go riding by. Won't get drunk no more, won't get drunk no more, won't get drunk no more, way down the old black road. Els cavalls arribaren al capvespre i podem contemplar una preciosa posta de sol i veiem el tancat que esperava els cavalls que hi van fer nit. Cavalls van fer nit a Viure i l'última etapa arribava a Porreig. Estava previst que arribessin als voltants de la una, però els cavalls, que tenen el seu ritme, van acabar arribant aproximadament
A les dues, a porridge. L'hora prevista era la una, però els vam esperar, la gent de Porreig van fer una espera tranquil·la, però al mateix temps molt emotiva. Els cavalls entren pel pont de Periques i avancen per dins del nucli urbà. La presidenta de la Fundació Miranda ens comenta que es va emocionar perquè una rebuda com la que van tenir per part de la població de Porreig no la troben mai enlloc. Bon dia, estem aquí a Porreig, a la banda de la piscina, un espai gran, molt bonic, molt adequat per rebre aquests cavalls, i tenim a la presidenta de la Fundació Miranda, Rosa Galindo, que ens explicarà una miqueta què és la Fundació, què fan a la Fundació i al mateix temps doncs, que ens expliqui com ha anat tot això, no? Van sortir, porten els cavalls un trasllat llarg i volíem saber doncs, això,
què faran, què pensen fer. I si ens pot explicar una mica, Rosa, què és la Fundació? Comencem doncs per què és la Fundació Miranda. La Fundació Miranda es dedica a connectar cavalls, persones i natura. Recuperem i rescatem cavalls que venen d'abandonament i de maltractament i fem un procés de renaturalització, de reintroducció d'aquests cavalls en el medi natural, amb un monitoratge, amb una atenció, de manera que ells es converteixen en uns grans aliats de les persones per dues coses. Una, gestionar i conservar aquest medi natural que és tan important per la salut i pel planeta, fent prevenció d'incendis, tot pasturant, mantenint espais oberts i generant biodiversitat, de manera que el que van creant són espais resilients i biodiversos. I d'altra banda, ells en aquests contextos de natura tan magnífics esdevenen un recurs positiu per la salut de les persones. Llavors fem activitats tant de educatives i pedagògiques amb escoles, amb entitats, amb famílies, com tasca social amb col·lectius en risc d'exclusió social, amb tot tipus de trastorn o problemàtica diagnosticada que passen amb nosaltres doncs, un dia entre cavalls lliures, que és molt i molt sanador. Molt bé. Doncs bé, aquí a Porreig hi ha hagut una gran acollida, esteu contents, no?, a la reacció de la gent. Sí, sí, aquí a Porreig això és una revolució, perquè no és el més habitual. Sí que ens passa en algunes poblacions, penseu que ens demanen que recollim les caques dels cavalls perquè embruten i molesten, i aquí hem tingut una... Després de 3 dies caminant 10 hores diàries, a mi m'heu fet plorar aquí a Porreig, perquè fins i tot hi ha hagut un tram de població que ha aplaudit els cavalls, i la veritat és que ells són els protagonistes, són uns herois, perquè venen de viure experiències traumàtiques, vides de maltractament molt difícils, i és una oportunitat ara de reconciliar-se amb l'espècie humana que els hi rendeix aquest reconeixement. Tenim un deute històric amb el cavall, i aquests cavalls venen aquí al Mas Escardívol, a Viver i Serrateix, passant per Porreig, i això és una arribada de luxe a la comarca, al territori, i esperem que de la mà amb la propietat del Mas Escardívol, que estan també en una transició conscient de gestió i conservació del seu espai, doncs puguem fer una bona feina. Tenim un repte, que és que aquesta entitat té un esperit enorme, som responsables de 80 cavalls, dels quals ara venen 33 aquí al municipi, però no tenim un duro i necessitem persones que ens facin aportacions econòmiques, que a la web es veu la manera i si ens seguiu per xarxes socials també, i també necessitem voluntariat allà a Viver per fer el tancat perimetral. Ara aquests 30 cavalls van amb un tancat provisional d'acollida, que són 20 hectàrees, però allà tenen 15-20 dies màxim de pastura. Amb aquests 20 dies hem de tancar tot el perímetre de les 200 hectàrees inicials, de les 1.000 que tindrem en total, després de fer diferents tancats de 200. I necessitem doncs, diners, perquè no en tenim, i després mans perquè ens donin suport i anem contrarrellotge per fer aquest tancat. Molt bé. Si vols fer una crida a la gent de Porreig per si es volen afegir al projecte? Sí, a la web tenen maneres de fer-se tímer, que és un euro al mes, fer donacions, mirava cap allà perquè veig que hi ha moviment, després, sí, una donació puntual, fer-se tímer és un euro al mes, es poden fer sòcies per 15 euros al mes, apadrinar un cavall per 60, i també voluntariat, i tot això ens dona suport. Apuntar-se a activitats que fem també ens ajuda, i bueno, aquesta benvinguda, la part emocional és molt important. Doncs aquí a Porreig hi ha molta tradició de cavalls, fem una festa cada any que és la corrida. Aquí, a darrere nostre, tenim el monument aquest, que són les cintes, que hi ha un joc amb els cavalls, que han de, el genet, des del cavall, ha d'encertar una cinta i treure-la, i aquest és el monument doncs, dedicat a això. Com veuràs, hi ha una efígie d'un cavall allà, hi ha molta tradició de cavalls. Suposo que per això la rebuda ha sigut així, no? Suposo que sí, que aquí hi ha un vincle, llavors es tracta que amb la consciència també coneguem el cavall d'altres maneres, no? Connectat amb el seu context natural, que llavors és quan sabem de veritat qui són, què els hi agrada, què no, perquè el cavall és molt proper culturalment, però és un gran desconegut etològicament parlant, i realment val la pena gaudir de la seva part emocional i de... Veieu que nosaltres de vegades anem muntats a les transhumàncies, perquè quan aquests cavalls coneixen el camí, van a tota hòstia, perdó. Llavors no els segueixes a peu, els perdríem. Avui podem anar a peu perquè és la primera vegada que venen a Porreig. I no saben el camí. Exacte, però ja tenim un guia muntat per si en algun moment van tan de pressa
marxa que no podem seguir perquè van a un bon ritme, que ella el segueixi, i d'aquesta manera puguem doncs, acompanyar-los bé. Molt bé, no sé si vols afegir alguna cosa més. No, jo em sembla que m'heu donat molt espai per poder explicar l'essència de la fundació, del projecte, les grans dificultats que tenim per sobreviure en aquest país. Tenim un altre problema, que és l'accés al territori. Ens costa molt trobar finques, terra, per això d'aquí és com un miracle, perquè jo porto 3 anys intentant trobar espai perquè el projecte i els cavalls puguin viure en llibertat i en plenitud, i no hi ha hagut manera. Tenim una gran desigualtat d'accés a la terra, que el Departament d'Acció Climàtica pues, de moment no ens està facilitant això, i mica en mica, amb diàleg i amb bona voluntat per part de tothom, jo espero que tot això es transformarà. Doncs moltíssimes gràcies, Rosa. El que ens has explicat em sembla fantàstic. Enhorabona i per molts anys pugueu fer aquesta feina. Moltes gràcies, molt amables. Gràcies a tu, Rosa. Bon dia. Ara estem amb el Josep Giral, de l'Escardívol, que és on van a parar aquests cavalls, que han estat avui aquí a Porreig, i volíem parlar una mica d'això, no?, d'aquesta acollida que feu els cavalls a la vostra finca. Bé, si podem posar un percentatge de cavalls permanent allà, netejaran el bosc, i avui dia no hi ha res que cap altre animal, perquè aquests cavalls poden fer 20-30 quilòmetres cada dia corrent pel bosc i netegen tot. Llavors ara, per exemple, pobrets, porten 3 dies de desplaçament, han d'estar morts de gana i tant mengen herba seca com herba verda, vull dir, mengen de tot. I com us ho fareu per acollir-los a la finca? Què teniu pensat? Bueno, com que són d'una fundació, nosaltres teníem una part de finca ballada per si posaven vaques, ara l'han acabat d'ampliar amb d'altres cables perquè no es puguin escapar fàcilment, i el dia que s'escapin, a córrer tots. A córrer. Ens comentava la presidenta de la Fundació, la Rosa Galindo, sí. Que estan molt contents, que això de que els hagueu acollit és una satisfacció per ells. Bueno, també és una satisfacció per nosaltres, perquè avui dia el que passa que totes les finques han anat a posar vaques de carn per treure ajuts. I llavors els cavalls no donen res, vull dir, no crien, no... És purament un element per mantenir la vegetació i el bosc en un estat més normal. Per tant, vosaltres això ho feu pràcticament de forma altruista. Sí. És a dir, els cavalls estaran allà, mantindran a nivell la vegetació, i per tant vosaltres, això és altruisme pur, no? Totalment. Estava molt contenta la presidenta. Totalment. Això hauríem de fer més finques, no? Bueno, a la llarga es demostrarà que per necessitat s'haurà de fer. El que passa que animals així no n'hi ha masses a la nostra societat. Llavors és difícil reunir grups de cavalls o deugues perquè puguin viure tot l'any al bosc. Clar, aquesta fundació els té, o sigui, una temporada aquí a la muntanya i una altra temporada els porten a baix a la platja Garraf. Llavors els reparteixen i mira, els tenen una mica també com la gent, una temporada treballant, una altra temporada de vacances. Molt bé. Doncs no sé si vols afegir alguna cosa més, Josep. De totes maneres, de veritat, és
extraordinari trobar persones que fan això, no? Que deixen la seva finca per una obra tan bona com aquesta. No sé si vols dir alguna cosa més, però gràcies per la teva aportació amb la teva finca cap a aquesta fundació que fa tan bona feina. No, simplement dius que sabreu que sempre que els vulgueu visitar estan aquí dalt a l'Escardívol de Viver, amb el cotxe pujar fins aquí dalt ara és un pas i podreu tenir un contacte amb ells en plena llibertat. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies, Josep, i sí, doncs convidem a la gent doncs, que pugin i puguin gaudir d'aquests cavalls. Moltes gràcies, Josep. Gràcies. Això és Televisió de Porreig, no? Televisió de Porreig. Perfecte.